d'aquesta tarda i passarem al partit de futbol. Aquest homenatge és ben diferent, és per a un exjugador ja que ha penjat les botes. I amb el 8, Álvaro Vázquez dirigeix l'enfrontament al senyor Marcelo Roca. Procedirem a entregar el primer trofeu, la primera edició del trofeu Aigües de Sant Aniol. Moltes felicitats a l'Espanyol.